Aquest cap de setmana, la Vila Comtal de Besalú ha celebrat la tradicional Festa de Sant Vicenç, la Festa Petita, on s'han organitzat un munt d'activitats tant pels més grans com pels més menuts. Entre aquestes, durant el matí de dissabte, es va realitzar un taller davant de l'església de Sant Vicenç, Aprèn a llegir les pedres, on hi van participar gairebé una quarantena de nens i nenes. Sabíeu que les pedres dels grans monuments tenen signatura? Què signifiquen aquestes marques? Estem buscant per tota l'església les marques de creus i altres coses i les guixem i fiquem un gomet. Intentem investigar marques per descobrir quantes marques hi ha a l'església d'aquí a Besalú. És posar en valor una cosa que en principi passa desapercebuda i ningú es mira, no? Que són les marques de les pedres dels monuments, que al final són els protagonistes del monument en si, no? Qui l'ha construït. Tot seguit, a la sala d'actes de l'Ajuntament va tenir lloc la presentació de les vares municipals, 2 vares d'alcalde i un pal de l'Agutzil, restaurades per l'artista Quel Domènech. Fa 5 o 6 anys es van trobar unes vares municipals, que era tot un conjunt, hi havia la d'alcalde, una de secundària, la que pensem que podria ser de l'Agutzil, i llavors era una cosa que estava una mica deteriorada i el que vaig plantejar jo és donar la restauració, jo he restaurat les peces i ara presentem el resultat. La presentació del llibre Campanes i campanars de Besalú del musicòleg Xavier Pallàs i la tradicional missa solemne van ser també actes destacats de la festa.